plaques solars per proporcionar electricitat a una maternitat, una escola i un pou d'aigua potable. Són tres dels projectes que l'associació DEME ha fet a Mali, concretament a la Comú de Kutuba, un conjunt de 5 pobles rurals amb uns 8.000 habitants, situada a 150 quilòmetres de Bamako, la capital del país africà. L'associació va néixer el 2003 per ajudar al desenvolupament d'aquella zona, d'on són originaris els fundadors i molts dels seus membres. La zona on nosotros los miembros de aquí somos originarios. Por eso hemos formado la asociación para echarle una mano. En aquests anys de trajectòria, a banda de proporcionar llum elèctrica a la maternitat, s'ha construït un centre d'atenció primària que encara no està en funcionament per manca de recursos. Això pel que fa a sanitat. En matèria d'educació s'ha fet una escola a Nafaji, un dels pobles de la Comú. Són pobles que els nens tenen que fer 10 quilòmetres diaris i per això hi ha molt abandon. 10 quilòmetres un nen de 7 anys no l'aguanta. Hi ha molt abandon. Per això el segon projecte era la construcció d'una escola a Nafaji. Pel que fa a infraestructures, l'any passat van construir un pou d'aigua potable i entre els objectius fixats pel futur figura la construcció de 2 més. Des de la seva creació, l'ONG fa una festa anual per explicar a la ciutat els seus projectes, vendre els seus productes i aconseguir nous apadrinaments de nens i nenes de Mali. Hi ha molta gent que s'interessa, sempre que muntem paradeta i tal, que ens pregunten. I es pregunta sobre la situació de Mali, sobre els projectes que fem, i hi ha bastanta gent de Terrassa que col·labora amb nosaltres. L'entitat està prou arrelada a la ciutat i rep també el suport de persones conegudes. Per exemple, l'atleta Jaume Leiva sempre col·labora amb nosaltres i destina els beneficis d'una samarreta que ven I Run With Leiva per l'associació. La República de Mali és el 7è país més gran d'Àfrica, 1.240.000 quilòmetres quadrats i 14 milions i mig d'habitants. Des de fa poc més d'un any, a la pobresa i la crisi alimentària s'ha afegit un cop d'estat. Un grup de militars va derrocar el president. Des de llavors, prop de 375.000 persones s'han refugiat a països veïns.